Escolta, què fem al final? Recorda que aquest dissabte hi ha concert al Festival Sud de la Palmera i divendres nit temàtica. Què fem? 2x1? O si no, digue'm a quin anem. Però vaja, que anem segur, no? Vale. Bueno, escolta, et deixo perquè tinc aquí ja la meva convidada i després parlem i decidim, però planazo sí o sí aquest cap de setmana, vale? Un moment, que em canvio. Benvinguts i benvingudes de nou a La Llitera. Benvinguda, Sandra Ramos, consellera del PSC, consellera de Cultura de l'Ajuntament de Tarragona. Hola, què tal? Què tal? Què et sembla la meva habitació? Estupenda. Està guai, Una no? habitació estupenda, sí, molt xula, molt xula. Tu tens germans o germanes? Sí, però són molt més grans que jo, així que vaig conviure poc. Vale, perquè anava a dir, no sé si Llitera alguna vegada No, jo que vaig compartir habitació amb la meva germana fins als 4 anys, perquè llavors ella es va casar i va marxar de casa, però teníem Clar, però sí que hi ha diferència, no? 18 anys. 18 anys, eh? Sí, i amb els nois 20 i 22. O sigui, ens portem molta diferència. Jo soc la petita. Ets la mimada, no? Sí, la mimada. Això és així, no? De tota la vida. Molt bé. I la decoració, què tal? Què et sembla? Tu eres de tenir molts pòsters de l'habitació o què? Sí, jo havia tingut pòsters, bueno, com tothom, sobretot a l'època de l'adolescència. Alguns que dits ara són molt friquis. Com, per exemple? Com del Kirk Cameron, per exemple, Vale. que això és del Pep Guardiola, quan jugava al Barça, també. Sí, m'agradava més el futbol a l'adolescència. Que ara, eh? Que ara, que suposo que pels jugadors, no? Més que altra cosa. I del Tom Cruise també n'havia tingut, sí. Molt bé. Després se'm va passar allò dels pòsters. Ara se'm va passar, ja. Se'm va passar Ara ja no la tens, dèria. no, òbviament. Bueno, tinc caràtules de pel·lícules i algunes coses així. Vale. Escolta, has portat alguna coseta, no? Per conèixer, abans de parlar, per conèixer com era la Sandra d'adolescent i jove. A veure, tothom podem ser jove, esperit jove, però hem determinat que jove com a legalment ja no ets. Jove com a legalment ja no soc, però bueno, I serà així. clar, demaneu un objecte a la joventut, depèn dels períodes que... Per això és el meravellós que volem conèixer. És molt llarga, no? Llavors han passat moltes coses a la vida, llavors he posat coses. També he hagut de fer un exercici de buscar coses que et puguin identificar i he trobat... Bueno, he fet una mica d'arqueologia per casa. La bossa ja forma part del conjunt. És una bossa del Summer Case, de quan era jove dels 30, aproximadament, entre els 28 i els 34, aquesta època, d'anar de festivals, quan es podia anar de festivals. Ara ja ha canviat molt. Ja no es pot anar de festivals? Bueno, sí, però molaven més abans. Com tota persona gran... considera que molaven més les coses abans. Però per què això dels festivals? Ui, perquè ara els festis... hi ha molt a parlar d'això dels festis. Ara els molt grans s'han convertit en monstruïtos, a vegades és difícil veure els concerts que vols, has d'invertir molts diners, per segons quines butxaques no és tan accessible com era abans i depèn de si tens consciència ètica, doncs si ara mateix... Moltes empreses israelis estan copant el patrocini o la producció inclús d'aquests espectacles, doncs a vegades ja decideixes no fer-ho. Però aquest, el Summer Case, era un que es va fer uns quants anys. I on era? Era a Barcelona i a Madrid, llavors es feia simultàniament i els artistes o les artistes que actuaven divendres a Barcelona, dissabte actuaven a Madrid i viceversa. Llavors era el mateix festival amb dies... canviats a Madrid i Barcelona. Ei, Sandra, volem un festival aquí a Tarragona, així, xulo. Perdona, tenim un munt de festivals xulos a Tarragona. Tenim el Festival Teta, que és xulíssim i que és aquest cap de setmana. Tenim el Festival de Dixieland, que està molt bé. Tenim el Festival de Tarragona Sona Flamenc, que també està molt bé. Després tenim festivals, el Cultura d'Extinció també és un festival d'arts escèniques al carrer. Però un festival així que hi hagi grupets, potser, saps, que agafin a totes les edats... Bueno, totes les edats només a gent jove, de tots els gèneres, saps? Això es diu Santa Tecla, Tarragona, que tenim concerts
a tot arreu. El model macrofestival, per mi... No macro, agafes un macro i l'adaptes a Tarragona. Doncs això ja els tenim. Jo crec que ja en tenim de festivals i crec que hem de programar coses que a la nostra ciutat deixin alguna cosa interessant. Una cosa que arriba, colonitza i després marxa i no deixa res, no sé si és tan interessant. I tenim Barcelona aquí al costat, que al final la tendència també és a reduir. És interessant el tema dels festis. M'encanta que farem un podcast, una segona part de festivals. Un podcast de festis. Però aquest era molt guai. Vaig veure grups molt xulos que en la meva època més m'agradaven molt. Com per exemple? A mi m'interessa molt saber el que us agradava a nivell musical. Doncs això també ha evolucionat molt, evidentment, al llarg dels anys. O sigui, dels 16 als 36... Clar, als 16, si em preguntaves, a mi m'agradava el grunge i per tant escoltava Nirvana i m'agradaven el Soundgarden. El Chris Cornell ha estat un dels meus cantants favorits. I també portaves el look o què? Va passar per aquí també la Maria Roig, que també li agradava molt Nirvana, i deia que una mica es mimetitzava, no?, en Kurt Cobain i era una mica el rotllo també. Sí, bueno, les camises de quadres i els texans amples i aquestes coses passaven. Però, bueno, jo tenia... Fèiem el que podíem en aquella època. Jo quan tenia 14, 15 anys i va començar a existir el Mango i el Zara i aquestes coses. Abans no hi havia. Per tant, entre la infància i l'edat adulta, vestir-se era tot un repte, no? Era un repte important, sí. M'encanta. Que sembla que siguem de la prehistòria, però realment tampoc fa tant de temps. Sí, no ha passat tant, però han canviat molt les coses, correcte. I llavors, què hi ha dins d'aquesta bossa? Què hi ha dins d'aquesta bossa? Dins d'aquesta bossa hi ha papers, perquè a mi sempre m'han agradat molt els papers, això és arqueologia clàssica. Això, per exemple, clar, una de les coses que ha marcat també la meva joventut i l'edat adulta, però va començar la joventut, és la militància tant al PSC com a la JSC, i això és així, no? Tu ja de jove vas fer el clic de... Sí, jo vaig començar a militar a la Joventut Socialista l'any 96 i al PSC el 98, i aquí tinc la mostra de què he trobat. La prova. Un carnet d'organització d'una festa de la Rosa de l'any 98. I això encara ho conservo, Déu-n'hi-do, I després això em va portar a la militància feminista, perquè la consciència feminista jo la vaig descobrir sobretot arrel de la militància política, i això és de quan l'any 2000 vaig estar a la Marxa Mundial de les Dones que es va fer a Brussel·les, aquí a Europa, i això és de la coordinadora de Catalunya també, doncs de la Marxa Mundial de les Dones, i he trobat inclús pamflets de França, d'allà de Bèlgica, la FEM, Agent de la Civilització, el programa de la Marxa Mundial de les Dones de 2000 i els pasquins que es feien des de la coordinadora d'aquí de Catalunya, que els tinc aquí tots guardadets. I m'ha fet gràcia retrobar això perquè... Clar, t'he de dir, la llitera t'ha donat aquest moment, no?, de nostàlgia. La llitera m'ha donat aquest moment de nostàlgia i de reafirmació. Llavors, els viatges també m'agradaven molt, i he trobat una foto que això és arqueologia pura, perquè és la primera vegada que vaig estar a Nova York, l'any 99, i hi ha les Torres Bessones. Hòstia, que guai. A veure la foto. Amb aquesta foto. Increïble. Jo tenia 22 anys quan es va fer aquesta foto. Sí. Molt bé, m'encanta veure-ho. Molta nostàlgia m'ha donat tot això. Llavors, clar, aquest moment... I aquí també, com això va continuar en els meus viatges, també... Doncs això, que és de l'any 2005, que és una altra vegada que vaig estar, també era aniversari que les dones havien aconseguit el vot als Estats Units, era el 85 aniversari del sufragi femení als Estats Units, i van fer com aquests diaris així particulars. Això estava a Santa Rosa, a Califòrnia, el dia que vam fer això, i vam passejant, ens ho vam trobar i vaig comprar els diaris aquests, que encara els conservo. Que guai. Sí que és una mica això, arqueologia i història pura, Sí, sí. I després, què més ha portat? Clar, l'art també és una cosa que ha marcat molt la meva vida, i els viatges, especialment als Estats Units, vaig descobrir una
pintora que a mi em fascina, que és la Georgia O'Keeffe, és una de les meves pintores favorites, per no dir la favorita, i he trobat doncs també... Bueno, tinc diversos llibres d'ella, però que parlen sobre la seva obra, i aquest és que és del 2001 o 2002, perquè devia ser d'aquesta època que hi vaig anar. Que guai, i vaig poder trobar aquest llibre. Llavors, lectura, art, bueno, totes coses. Sí, molt bé. Tot això ho he arrossegat. I com la música també és un dels pilars del que tenia, perquè en CD tinc moltes coses, però en vinil no tinc massa. Perquè... Ara torna, Ara perquè jo m'he comprat fa poc un plat de vinil. Vale. Llavors estic rescatant discos antics. I estava entre portar un de Nirvana, que també en tinc tenim un disc de Nirvana que ens va portar la Maria Roig. De Nirvana. Doncs moltes gràcies per tots aquests regalets. I després he portat, per si em preguntava si me hago skincare, pues esto es lo que me pongo. M'encanta, Però clar, tu de jove, quan era adolescent... Però això no és de jove, era per si sorgia la... Perquè formava part quasi del conjunt. Dic, bueno, si sorgeix a la... Però em sembla superbé perquè abans, skincare no existia, vamos. Això ens ho venen ara a la gent que... Ens ho venen ara perquè... Ens ho venen ara, però això en mi època no existia. Amb sort ens posàvem crema solar, jo sí perquè sóc superblanqueta i si no em cremava, però poco más. I tema de... Bueno, ja estem parlant una mica de salut, de bellesa, tal, el que deies de l'estil, que abans no teníeu tanta oferta de comprar el Mango, Zara, jo aquí diem marques, si ens voleu patrocinar, però també a nivell de salut mental, que això també ho he parlat amb alguns altres convidats i convidades que han passat per aquí, la salut mental, bueno, era tabú, inclús si mostraves algun tipus de problema o debilitat, era com un motiu per encara riure's de la gent, no? Sí. Teníem un avantatge respecte a la gent jove d'avui, que és que no existien les xarxes socials. Per tant, si paties bullying o tenies problemes amb companys o companyes de classe, normalment es limitava a la classe. No tenia aquesta extensió digital que et persegueix 24 hores i que es fa tanta difusió, no? Jo sempre dic que agraeixo molt haver passat la meva adolescència sense xarxes socials perquè trobo que ja no va ser especialment fàcil, perquè a mi el que em passava és que jo sempre he crescut rodejada de gent molt més gran que jo, no? Ara t'ho explicava, els meus germans són més grans, els meus pares eren molt més grans que els pares de la majoria de les meves companyes de classe. Jo anava a un col·le de nenes, a les Teresianes. Clar. I jo era més madura o normalment la meva actitud era més madura que altres, no? I això a vegades generava algun problema, tot i que jo tinc les amigues del col·le de tota la vida, que les conservo afortunadament. Perquè com creus que Sandra Ramos ara mateix, sent adolescent ara mateix, què? Com ho passaries? O sigui, com gestionaries tot això, el tema de les xarxes, el tema de com està ara mateix? No, més difícil pensar-ho. A mi no m'agraden massa les xarxes socials en general. Les faig servir poc, em renyen molt perquè les faig servir poc i les hauria de fer servir més perquè és el dia en què... O sigui, és el món en el que vivim avui en dia, no? Clar, la meva experiència ara és una persona nascuda analògica i que s'ha hagut d'anar digitalitzant al llarg de la seva vida. Jo no vaig tenir un ordinador propi fins que no vaig començar, o a mitja carrera. Pues no. Sí, clar, jo sempre penso, quan tenim aquestes converses, dic, hòstia, la gent jove, no? Les noves generacions que ara doncs, tenen entre 13, 14, 15, 16, 17, 18 anys, quan tu dius això, és que jo crec que el seu cap és com... Que jo també, però jo per exemple, de nena no tenia mòbils tampoc, no? Els explota el cap. Jo recordo la primera vegada que jo vaig veure un mòbil va ser a primer de carrera, que el portava una companya de classe i tothom se'n reien d'ella perquè deien, per què vol un mòbil? Per trucar a sa mare a veure si li ha fet el dinar. Mira com és la vida, Se'n reien d'ella i ara mira. Exacte, no? En 2 anys després d'això, o 3 anys després d'això, tothom tenia un mòbil. Mòbils d'aquells de zapatòfonos, que evidentment no eren... I en poc temps hem passat de tenir mòbils que només servien per fer trucades o com a molt enviar un SMS o jugar allò de la serp aquella que es menjava la cua, no? Esto era todo el que podies fer amb un mòbil,
Els de la cua eren els bons, ja tenia un que semblava de joguina. El primer que vaig tenir era vermell i semblava de joguina directament. I ara, si tens un mòbil, depèn de com l'ordinador, quasi hi ha dies que ni el necessites, perquè pots contestar el correu i pots fer pràcticament de tot. Sí, el canvi ha estat molt bèstia en molt poc temps. Jo el que també tinc, Sandra, és una tablet. Aquí, clar, jo tinc de tot. Vosaltres sou persones... Clar, perquè a mi m'agrada xerrar amb vosaltres, però vull dir que també hi hagi una representació de més gent jove, no? Llavors, clar, jo els he dit als meus col·legues, no? Dient, home, tinc aquí, passaran per aquí els polítics, si teniu alguna consulta, alguna reflexió, alguna queixa, si voleu simplement xerrar i que us escoltin, doncs mira. Llavors, mira, jo tinc aquí una primera pregunteta per tu. Pregunteta / reflexió, ¿vale? A veure què et sembla. Aquí te la passo. Has de donar només el play? Molt bé. A Tarragona hi ha molta zona verda i molta zona blava, però només hi ha zona blanca arrabassada. Si no, has de pagar a qualsevol lloc de Tarragona per aparcar. Què es farà sobre això? M'encanta que riu ella, perquè s'ho pren amb humor. No sé si és molt de jove aquesta pregunta. Home, sí, perquè quan ja et treus el carnet amb els 18 i més gent que ha de venir a la uni... Sí, hi ha zona blanca no només a la Rabassada, a tot Ponent, a Sant Pere i Sant Pau, a Sant Salvador... Clar, però jo crec que en el seu cas és perquè és gent que es mou per Tarragona Centre, perquè té la res allí, té el pis allí, perquè comparteix pis, perquè estudia a la uni. Llavors, Doncs que als centres de la ciutat no hi pot haver zona blanca perquè tothom ha de poder aparcar, hi ha una quantitat de cotxes important i hi ha d'haver rotació i si no fos per les zones regulades aquesta rotació no existiria. Quina oferta hi ha a Tarragona perquè els joves socialitzem? I no em refereixo a espais de nit, em refereixo a espais per reunir-nos, espais per estar com estàvem abans. Saps què passa? Que si vols et torno... Què vol dir com estàvem abans? Et torno a demanar... Saps què passa? Que gairebé tots els que heu passat per aquí de moment, que podeu ser de la mateixa quinta, uns anys menys, no? Clar, em parlàveu del port esportiu. De que abans, hòstia, teníeu un lloc on reunir-vos, on saber que si anaves, més enllà de poder ballar i sortir de festa, et trobaves, doncs mira, vaig amb la meva amiga, vaig amb aquest, i era un punt de trobada més enllà d'un lloc on sortir de festa, que abans teníeu. Ara, no sé com ho veus tu, no sé si tu surts molt de festa, si... Bueno, aquí estem en un punt de trobada més enllà de la teva habitació amb les lliteres, que és l'espai QS, que per gent jove és un punt de trobada magnífic. Però si ja tens... Gent jove és fins als 35, aquí, a Tarragona, no? Legalment. M'esteu preguntant per la gent jove. Parlem de gent jove d'aquí? No, gent jove és fins als 35. Imagina't, gent de 20, 21, on es troba? I primer, si no parlem d'oci nocturn... Si no parlem d'oci nocturn, després parlarem, que també és un problema. Una, poden venir aquí, d'entrada, que hi ha una oferta magnífica. Tenim els centres cívics, on també es fa molta activitat. O sigui, jo... No sé, sempre poden haver més espais, però... Sí, el que em refereixo és que potser la gent jove, jo soc jove, troba a faltar, més enllà dels centres cívics, ja sé que hi ha aquests espais, però potser una oferta més atractiva de reunir-se, de tenir un espai on només vagin joves, que joves, ja et dic que és fins als 35 anys, que l'espai que s'està bé, però clar, també té unes limitacions i no pot acollir a tots els joves de la ciutat, no? Un punt de trobada on pugui haver música en directe, on pugui haver, jo què sé, per compartir opinions, llegir, no sé, més enllà de l'oci nocturn, Torno a dir, centres cívics, l'espai QS... Una altra cosa és que no sapiguem aprofitar els llocs que tenim. Tenim el Centre Cultural Antic Ajuntament, per exemple, els centres cívics a tots els barris. Tenim aquest equipament. Ahir es va obrir el punt de lectura de Sant Pere i Sant Pau, que a més té una sala que si volen demanar joves per fer una reunió, per fer una entitat, qualsevol cosa, està. Hi ha mogollon d'entitats que tenen el seu espai també de socialització. Per no parlar de parcs i jardins, que quedar i seure a un parc sense necessitat de fer botellón i altres coses, també es poden fer. És a dir, jo quan era jove, aquests també eren els espais de socialització. Les entitats, que ara els joves i les joves cada cop tenen menys inclinació a associar-se i a aquest tipus de participació associativa. Però per què passa això? Això ja no t'ho dic com a reflexió. Per què passa això?
Doncs jo crec perquè s'està promovent un món cada cop més individualista, on el que m'importa a mi, el jo, i això tenen molt a veure, les xarxes socials no són un espai de comunitat, tot i que ens facin pensar que sí. Sobretot són un espai d'individualista, on jo explico a qui em vulgui escoltar el que penso, el que vull, el que faig, el que m'interessa. Competitivitat, no? Igual, també, aquesta... A banda de fomentar competitivitat i altres coses, no? Però no és un espai de socialització. És un espai de quedar-te tu a casa fent scroll amb el mòbil i mirar altra gent que està a casa o a on sigui filmant-se i no sé què, explicant coses, no? Bueno, jo crec que el món de l'associacionisme, que no està en el seu millor moment, i que als anys 80, als anys 90, quan jo era adolescent i jove, participar d'un esplai, inclús, no? Per fer de monitora, per treballar, per donar el teu temps lliure. Jo vaig estar a Creu Roja Joventut, vaig estar de monitora als esplais, després vaig enganxar la JSC, que per mi va ser un espai de socialització, no? La joventut socialista també molt important. Crear comunitat, no? I no necessitàvem que ningú ens posés a l'espai per crear comunitat. Ara hi ha molts espais. Aquest espai, el Jove Quesse, no existia quan jo tenia 20 o 21 anys, no? Ni teníem potser tantes opcions, però les opcions les trobàvem al món associatiu sobretot. Per tant, els espais la gent jove també ha d'aprendre a crear els seus propis espais, crec jo. A banda de tot el que s'ofereix, que crec que és bastant, I Sandra, ja per anar acabant una mica, perquè no sé si tu ets... Clar, home, no sé si... Me quieres echar, ja. Després fem aquí una pijamada, una pijamada real. Tema de l'habitatge, que jo crec que és un dels problemes que ja no només joves, realment. La vivenda crec que és un problema social ara mateix que afecta a joves i no tan joves. Però, clar, jo, i m'incloc, jo tinc molts amics i moltes amigues que, hòstia, que estem com frustrats de dir, és que no puc gairebé pagar-me un lloguer amb un sou o dos, ja comprar-me un pis ho veig com una utopia, i més un pis que ja com que ens estem com mentalitzant que serà un pis de merda, amb perdó, no? Vull dir, no sé si tu ho vius així, si tu, per exemple, a quina edat et vas independitzar, si quan tu eres jove també teníeu com aquesta por i sobretot aquest pessimisme de dir, no sé quan ho podré aconseguir. Jo he vist de lloguer i no tinc casa. No tens propietats. No tinc propietats, entre altres coses perquè mai m'ha agradat la idea de tenir-ne. Vull dir que... I tampoc és que hagi tingut... Suposo que si m'ho hagués proposat com una fita i hagués estalviat i no sé què, ho hagués aconseguit, però per mi no era tampoc una prioritat. Això té les seves dificultats. Quan et vas fent més gran penses que potser no va ser tan bona idea, però... Sempre m'ha agradat viure de lloguer, no? I jo vaig marxar de casa amb 21 anys, que avui en dia sona molt estrambòtic. Sí. Pel meu moment també era aviat, El que passa és que la diferència d'edat amb els meus pares generava certes tensions i jo amb 21 anys tenia la necessitat de sentir que tenia un espai i una llibertat i una intimitat que no tenia a casa dels meus pares. Tu pensa que a casa dels meus pares jo els condons els deixava amb un platet a sobre de la calaixera, perquè ma mare ho remenava tot. Llavors era el pal. És que abans que m'ho descentressis tot i m'ho remenis tot, ja t'ensenyo, no sé, què penses que puc amagar. Sí. No? Però era la concepció aquesta. No? I recordo que vaig anar... Això ja era més grandeta, perquè vaig anar de viatge a final de carrera, que jo vaig anar amb els d'història. Els de drets eren una mica pijets per mi, llavors jo vaig anar amb els d'història, que eren els Juanxis, que m'emolava més. Juanxis i no hippies. I més hippies, no? Que a mi m'anava més el rotllo. I vam anar a Tunísia. Molt bé. I vaig comprar henna pel pèl. Molt bé. Amb una bosseta negra, henna, amb pols. I la vaig deixar a la prestatgeria de casa. I quan portava allà potser 3 o 4 mesos, a ma mare li va donar la venada de que allò era droga. I que potser era cocaïna, era marrón. Ja veus tu, ma mare, pobreta, també.
I llavors va cridar el meu germà gran, que suposo que deu considerar que era l'expert en drogues de la família, no ho sé, o l'autoritat moral, perquè era el germà gran, per preguntar-li què era allò que tenia, no? I mon germà gran li va dir, no sé, però jo diria... Droga no és. Droga no és, per tant... I jo diria que és henna Volbel, perquè em sembla que la meva dona també l'ha comprat alguna vegada quan hem anat al Marroc. Molt bé, molt bé, molt intel·ligent. I un dia, però per assegurar-se, un dia va venir... Jo treballava de cambrera a la cantonada en aquella època, i va venir a preguntar-me què era. Què era, no? I jo em vaig enfadar molt perquè vaig pensar, home, primer, pregunta-m'ho a mi, després, això porta 4 mesos aquí i ara t'ha donat, o 5 o 6, no sé, ja t'ha donat la volada aquesta, no? Llavors aquestes coses, no, era... Bueno, jo crec que potser, que clar, cada realitat i cada família, cada persona és un món, no? Però per això et dic que jo als 21, quasi 22 tenia quan vaig marxar, era aviat, no? Era jove, però... Però tu vas permetre, per exemple, perquè treballaves de cambrera? Clar, sí, perquè treballava, llavors encara podies trobar lloguers decents. Jo no sé si els primers no els vaig arribar pagant pessetes i tot, no ho sé. Hòstia. Però clar, el que em deies tu, Sandra, jo crec que això qualsevol adolescent, no? Té aquest moment de vull marxar de casa, vull viure, a part t'ajuda a créixer, i llavors... Vull dir, estarem d'acord que ara està una mica més complicat. Ara és molt complicat. Ara el mercat especulatiu ha convertit especialment les ciutats en llocs de difícil habitabilitat o de trobar accés a la vivenda, no? I això també és producte de no fer unes bones polítiques durant molt de temps. I perquè el mercat sempre se n'en surt per saltar-se o trobar les esquerdes entre les normes que es posen per intentar evitar que passi això. Jo crec que ara és important el que estem fent, per exemple, en construcció de vivenda pública, el fet que estiguem fent una promoció de 192 pisos de lloguer. Aquí s'havia fet clàssicament la promoció de vivenda pública de compra. Ara estem veient com gent que va comprar en el seu dia un pis de protecció oficial, quan s'ha passat el termini, el que fan és el venen a preu lliure. Clar, així el que estàs fent és descapitalitzar les administracions d'aquest parc de vivenda pública. Jo crec que hem de fer més vivenda de lloguer o en cas altres mètodes de vivenda, de comunalitats, altres coses, no?, més cooperativistes i entendre que... Bueno, també és un canvi de mentalitat, perquè aquí la propietat d'un pis era... Mentre els vaig tenir, uns pares era compra't un pis, abans era compra't un pis i comprar un pis, no? I llogar, no? I comprar un pis i estàs llançant els diners per llogar i dius, bueno, són altres maneres d'entendre la vida. O sigui, jo quan em mori tindré un pis i què em faig d'un pis, no? Doncs els pisos, les cases han d'existir i quan una persona les ha ocupat una part de la seva vida, doncs que ocupin a una altra família i a una altra gent, no? Aquest sentiment de propietat, bueno, per mi no és tan important, però sí que és important fer polítiques perquè tothom pugui tenir una casa i pugui tenir un projecte de vida. Jo crec que un dels problemes més importants que tenim ara amb la gent jove és que existia una espècie de consens social o contracte social en què si tu estudiaves i obtenies una formació acadèmica, ja fos universitària o amb un grau mitjà o superior d'un FP, i trobaves una feina, això et donava accés al que socialment havíem acceptat que era una vida. Que hi ha molts tipus de vida, però socialment havíem acceptat que era una vida, que era poder tenir accés a una vivenda per crear el teu projecte de vida i de família, sigui una família d'una sola persona amb un gat, com és el meu cas, o sigui una família amb nens, amb nenes, amb amics, el que vulguis, no? I això s'ha trencat, perquè la gent ha estudiat, la gent s'ha format, han obtingut un lloc de feina i ni així poden accedir a una vivenda, no? Llavors això és un problema important perquè genera molta desesperança de cara a la gent jove, i jo crec que aquí ens hi hem de posar, no? El govern de la Generalitat ja ha anunciat la construcció de 50.000 vivendes a Catalunya. Jo crec que, bueno,
Anem tard, però en algun moment s'ha de començar. És com quan parlem de biblioteques i em diuen és que la situació està molt malament, anem tard. I ja, però el anem tard jo no ho puc solucionar. El que puc solucionar és a partir d'ara què fem, què invertim, quins diners posem. Doncs en Vivenda ara mateix igual, les regulacions, el fet de... Llavors, moltes èpoques on s'ha promogut l'especulació immobiliària a saco i encara patim totes aquestes conseqüències. Llavors, Sandra, i ja per acabar, per tots aquells i aquelles joves que ens estiguin escoltant i veient, un missatge d'esperança, no? Hòstia, us en sortireu, ja sigui perquè us podreu llogar un pis, comprar un pis, perquè us podreu formar i aconseguir un sou i unes condicions dignes, no sé. Dóna'ns una mica d'esperança, no?, a tota una generació que realment crec que la necessita. Jo crec que hi ha moltíssima esperança, sobretot perquè el que passa és que estem en un moment de trànsit i tots els moments de trànsit són moments molt complicats. La feina està canviant la manera d'entendre el treball. Abans, una persona de la meva generació el que aspirava era trobar una feina per tota la vida. O sigui, això era l'objectiu aspiracional. Tant a la teva empresa i que et fessin fora de l'empresa era un drama increïble, no? O ser funcionari o funcionària o tenir un lloc per tota la vida. Jo crec que això ha canviat totalment. Ara la gent jove, primer, hi ha unes capacitats noves i un moment també d'eclosió, de creativitat, al voltant també de les tecnologies, de la informació, de la comunicació, la intel·ligència artificial. Fa 4 dies els que estudiaven matemàtiques i física es menjaven els mocs i ara són els que van més buscats de tots, no? Jo crec que és saber llegir també el moment. Crec que hi ha moltíssimes oportunitats i crec que també ens hem d'obrir a noves maneres d'entendre la convivència. A vegades diu, és que han de compartir un pis entre 4. Tampoc és tan dramàtic si ho vols així. Jo amb els meus amics, amb els que me'n vaig de vacances, parlem de la residència Cocoon. Cocoon era una pel·li dels anys 80 on hi havia una residència d'avis que arribaven extraterrestres i tots tornaven a estar supervitals i tal, no? La idea era, li diem residència Cocoon a un projecte futur real que tenim de pensar la nostra bellesa en comunitat. I estem pensant en trobar espais o un espai on puguem conviure, tenint el nostre espai, però amb convivència. Perquè tenim moltíssima gent molt gran, vivint sola a un pis. Llavors, estem una mica desajustats, però jo crec que hi ha esperança perquè tenim, a més, unes oportunitats noves que van creixent cada dia i que jo crec que, a més, el futur aquí, els joves que sou els que heu nascut i les que heu nascut en aquesta era digital, que teniu molt per la mà, incorporeu. Jo, si prou feines m'apanyo amb les xarxes socials i se'n fan bola, lo de la intel·ligència artificial ja ni t'ho pots... És un drama, però sí, ni t'ho pots imaginar, però ara tot això, clar, per aquí va... Per aquí van els tiros, Per aquí van tots els tiros, sí. Que sàpigues que de moment crec que ets la que em farà anar a dormir més tard, perquè hem estat xerrant, superinteressant, però ja és hora d'anar a dormir. Ja és hora d'anar a dormir. I arriba la decisió més important, segurament, de... Jo és que soc molt nocturna, llavors m'activo molt a la nit. Ets nocturna, Sí, molt nocturna. Dalt o baix? Home, una senyora com jo ja ha d'anar baix. Baix, Perquè jo no em veig escalant aquestes escaletes amb el modelet que m'he posat. Seria un moment. Seria un moment, però em quedo a baix. A baix. Doncs a baix. Doncs ara anem. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per seguir-nos. Recordeu que tot el contingut, tot el que passi en aquesta habitació, en aquesta llitera, ho podreu trobar a les xarxes de Tarragona Jove. Gràcies, Sandra, per venir. Gràcies per convidar-me. Ha estat bé, no? Molt bé. Ara, si vols, seguim xerrant una mica, però ja estirades i tal. Perfecte. Sí, gràcies per venir. A tu. Vinga, anem. Yo mogollón. O sea que mala suerte. Mira, em trauré les ulleres que em quedo moltes nits dormida amb les ulleres posades. Bona nit.